moltes gràcies per voler-nos haver-nos volgut acompanyar avui i moltíssimes gràcies a la consellera que de forma immediata, quan la vàrem convidar i abans d'arribar als 100 dies del mandat, doncs, va acceptar de participar en aquest Fòrum Social Pere Tarrés, la qual cosa, doncs, sincerament, penso que la Fundació, el diari, però totes les persones que assisteixen avui aquí, li agraïm. I, a més, va acceptar venir per parlar de cohesió social i transició nacional, o sigui, sense embuts. Els dos grans problemes que passa o que viu avui el nostre país i abordar-los, doncs, davant d'un públic que estem especialment sensibilitzats perquè és l'objecte de la nostra acció per la cohesió social, el que no vol dir que també, doncs, ens preocupi i molt la realitat nacional del nostre país. I això ho aborda, a més, avui divendres d'una setmana que déu-n'hi-do les notícies que ens ha portat, no? La presentació, per exemple, de l'informe FOESA per part de Càritas, que no deixa de ser una anàlisi d'una situació veritablement crua, veritablement dura, no? I que acaba, almenys la nota de premsa que ha estat publicada en diferents mitjans, fent una crida a la reconstrucció de la nostra societat a partir, doncs, de tantes persones que ho estan passant malament. Ve una setmana, el divendres, en què durant la setmana, doncs, vam escoltar alguns una intervenció programàtica gairebé d'Àngels Guiteres, la presidenta de la taula del tercer sector, en nom de moltes entitats socials, el Fòrum Europa Tribuna Catalunya, en el que va tocar déu-n'hi-do d'elements i entre ells, doncs, per exemple, el frau fiscal que hi pot haver en el nostre país, del que després també diversos mitjans se n'han fet en ressò. Bé, en un moment d'especial incertesa pel que fa a les subvencions aquelles de la creueta del 0,7% de l'IRPF per a altres finalitats socials que ens afecten a forces entitats i que ens preocupen i que està passant, doncs, per un moment veritablement complex. Bé, l'endemà d'un signe d'esperança, que és aquesta decisió, sembla, de l'Estat espanyol de que potser ens autoritzaran a anar una mica més enllà d'aquest dèficit durant un exercici que semblava fixat en el topall del 0,7% i que podria ser superior. Per tant, és una esperança positiva. Bé, en un context internacional molt marcat pel rerefons de la crisi xipriota, no? Recordo diumenge passat dinant amb la família quan un germà meu em va dir: diu, lo de Xipre és preocupant, però quan vaig veure el de Guindos dient que aquí no ens passaria, diu, és quan realment em vaig esverar, no? Vull dir, aquest és el context en el que li hem demanat a la consellera que vulgui parlar-nos, doncs, de l'objecte, no?, que ella mateixa ha fixat d'aquesta conferència. I només podem dir-li que té unes expectatives, que els que estem aquí tenim unes expectatives altes en el que ens pugui dir, però també en la seva gestió, en la seva preocupació, doncs, per la feina que portem a terme, pels més febles d'aquesta societat, que esperem molt de la seva capacitat de gestió, de la seva actitud d'escolta, que em penso que és reconeguda per tots en aquest primer període del mandat, abans d'arribar als 100 dies, i que també li demanem, i em penso que no ho ha de tenir massa difícil, però també li demanem que dins del govern sigui la veu de les persones més febles, sigui la veu de les persones que nosaltres atenem i que han de ser necessàriament una prioritat en el nostre país. En tot cas, moltes gràcies, consellera, per haver volgut participar avui aquí. En primer lloc, donar les gràcies per poder fer aquesta presentació. És quelcom que no he fet mai, intentaré fer-ho tan bé com pugui, i si més no, ser bastant objectiu i just a l'hora de fer-ho, no? M'han donat molt poquet temps, i jo tinc la virtut que tenim tots els alcaldes, que és de parlar molt, i doncs intentaré de cenyir-me el temps tan bé com pugui. Per tant, d'entrada, no intentaré parlar de la consellera, del que després explicarà, que és molt important, i per tant, políticament, ella ens ha d'explicar el que ens ha d'explicar, i aquí no m'hi posaré massa. Només m'agradaria destacar dues o tres coses, no? Una és que fa molts anys que ens vam conèixer, i fa molts anys que creiem que lluitem per aquell model de país, aquell que
del de socialment just, no? Econòmicament pròsper, espiritualment gloriós, no? I políticament lliure, no? Fa anys que treballem per això, des de ben joves, no? I els ideals que tenies des del principi, allò que diuen de que a mesura que et vas fent gran els vas perdent, doncs no. I més amb l'actual context, aquests principis són els que et fan més afèrrim i els que et fan llevar-te cada dia, doncs, aquella voluntat de treball i de sacrifici, no? Recordo, i va lligat molt amb el títol del que ens explicarà després ella, una conferència, em sembla que era, no sé què vam fer, a la Trias Fargas, que parlava de models de benestar social, no? I ser ella un dels grups motors de les principals persones més implicades amb tot això, però tenint molt clar que el progrés social va acompanyat o és necessari o va donat de bracet del progrés nacional. Si sense un no tenim l'altre i sense l'altre no en tindrem un. Per tant, ella des de fa ja temps, que ja està, doncs, d'alguna manera el que explicaràs avui, suposo, fa temps que ho tens bastant interioritzat. I, evidentment, el seu pas pel món sindical, en aquest cas per l'UGT, no? Defensant, en aquest cas, drets dels treballadors. No? També he pogut conviure amb ella, en algun cas, més com a alcalde i més com a UGT, doncs també puc conviure amb ella i apreciar que és, doncs bé, doncs una bona defensora també dels drets dels treballadors. Com a president de l'ACM i alcalde de Premià de Mar, que és el que tinc la sort de ser, no? Us puc dir que és aquelles persones que necessites tenir el govern de la Generalitat, de les persones que, i després m'hi referiré, de les que, i més en temes de benestar social, no? Jo penso que les entitats i els ajuntaments no deixem de ser una mena de braç armat que des de la proximitat fem de que la cohesió social, de que el progrés social de pobles i ciutats al llarg d'aquests 30 anys de democràcia, doncs una part del mèrit és nostra, de les entitats i dels ajuntaments. No? Evidentment hi ha un lideratge del govern, però hi ha una part del mèrit que és el treball en equip. No? I jo sé que la Neus aquí sap treballar en equip i sap comptar i sap de que des de la proximitat es pot fer molta millor feina que no pas des de la distància, a diferència, permeteu-me que ho digui, del que proposa el govern de l'Estat espanyol amb el cas de serveis socials, que pretén que els municipis de menys de 20.000 habitants se'ls disposi o se'ls atengui des de les diputacions. I això, per exemple, i no parlaré de Barcelona, parlaré de la província de Lleida, un ciutadà de Llavorsí o una ciutadana de Llavorsí haurà de fer més de 200 quilòmetres per ser atès per una ajuda social, segons la proposta que fa el govern del Partit Popular de Madrid. Per tant, jo crec que és l'antítesi, la nostra consellera és l'antítesi. Personalment, deixeu-me destacar la seva qualitat humana, i dins d'aquesta qualitat humana tres coses que comparteixo amb ella i que em fan d'alguna manera sentir-me molt propera amb ella. Tres valors, el de la qualitat humana, sobretot que el que us deia abans, no? Que és, hi ha consellers que potser doncs, no en tenen tanta, perquè les persones són com som, no? Però ella que sí, que d'alguna manera la disposa diàriament. No? I dins d'això, doncs, tres fets. No? Un que és per mi molt important, i crec que per ella també, és la família. El seu marit i les seves dues filles ocupen moments importants del dia a dia. Jo vull pensar que, i crec que és així, de que formem part d'un grup de polítics que ens prenem el tema de la família no com una visió clàssica, potser, sinó com una visió més, no sé si moderna tampoc, però de treball cap a una societat més igualitària. Una societat en la qual la diferència de conductes en els patrons que reben els nostres fills o que conviuen els nostres fills doncs és és del tot necessari per això, pels nostres fills, pels nostres descendents. No? Jo sé que ella comparteix d'alguna manera i que fa evident cada dia això, aquests patrons de conducta, aquesta societat més igualitària. Una altra cosa que m'agradaria destacar, i a dia d'avui doncs, potser no ho hauríem destacar, però actualment jo crec que és destacable, que és que la nostra consellera de Benestar Social i Família és una persona normal, normal i corrent. I dic el que dic perquè jo pretenc ser alcalde del meu poble sent normal i corrent, fent el tallat on el faig cada dia, el dia que em ve de gust prendre una entrepà de truita, i el dia que em ve de gust anar amb un menú a qualsevol barri, fer-ho. La nostra consellera és així. Jo crec que denota la senzillesa, absolutament està en contra o crec que no vol ser la consellera del poble, per entendre'ns, just al contrari,
just el contrari, pot aportar frescor, una persona normal pot aportar frescor, però aporta una cosa que és molt important, que és la proximitat. El president parlava de que escolta, i escolta molt, però també té una cosa molt important, que és que parla. I quan parla, parla amb l'idioma de la gent, l'idioma que entenem tots. I us ho puc ben jurar que quan un és alcalde, si quan ha d'atendre els veïns i veïnes comença a fer uns discursos d'aquells que sonen molt bé però que després et diuen Mario, què m'has dit exactament? Doncs tenim molt a perdre. Per tant, intentem parlar l'idioma de la gent. I la Neus, la nostra consellera, parla l'idioma de la gent. I un tercer és el compromís i el sacrifici. Jo he viscut amb ella, no he conviscut, he viscut amb ella moments en els quals un problema que era meu o que era el que jo representava passava a ser el seu problema. Això és el compromís. Això és el sacrifici de voler solucionar un problema que és d'un altre, que representa una altra institució, i ella no era consellera encara. Però un problema que era meu se'l va fer seu i el va contribuir a solucionar. I això, en aquesta conselleria i en aquests temps que estem vivint, jo crec que és el que necessitem, una consellera que els problemes de la gent se'ls faci seus i els intenti solucionar. Tots sabem que no tot es podrà solucionar, però que si més no trobis una persona al capdavant de les polítiques socials d'aquest país, del país de Catalunya, que té ganes de fer-se seus els problemes de la gent, jo crec que és satisfactori com a mínim. I per acabar, si me la féssiu, o si me la féssim vostès separar en dos grans grups, a mi m'agrada separar la gent en dos grans grups. Quan m'ho pregunten, un és el de mantens i l'altre és el de m'explico. El de mantens són persones que donen per fet que el que han fet ja està bé i que el problema és de l'altre d'entendre'l o no entendre'l. El de m'explico són persones que s'esforcen cada moment, cada minut, a intentar explicar-se prou bé perquè els altres l'entenguin. Per tant, si haguéssim de dividir el món en dos grups i uns fossin els mantens i els altres fossin els m'explico, la nostra consellera de benestar social i família seria els de m'explico, els que s'esforcen cada dia per intentar fer les coses al costat de la gent. Començaria amb els agraïments a la Fundació Pere Tarrés, al seu director general, aquesta organització amb més de 50 anys d'experiència i de compromís amb el país, d'acció social i educativa. Estic molt contenta i em fa molta il·lusió poder participar d'aquest espai en el que compartirem una estona de conversa, com deia el Miquel, m'agrada xerrar però també m'agrada escoltar, sobre allò que ens preocupa però també sobre allò que ens il·lusiona i ens esperona per poder transformar la realitat. Un segon agraïment a tots vosaltres per ser aquí, representants d'entitats, d'associacions, de federacions, d'entitats del tercer sector, socials, mercantils, agents socials, la tinenta d'alcalde, de Qualitat de Vida, Igualtat i Esports, de l'Ajuntament de Barcelona, la Maite Fandos, comissionat, comissionada, altres regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses, diputats i diputades al Parlament de Catalunya, representants del món acadèmic, de diferents forces polítiques, a tots moltes gràcies per ser aquí, amics i amigues. I permeteu-me un tercer agraïment també molt, molt sentit i molt especial en el Miquel Buch, que efectivament vaig demanar-li de fer-me aquesta presentació perquè compartim generació i perquè hem compartit, ja s'ha vist, molts plantejaments, però també perquè simbolitza aquesta generació d'alcaldes i alcaldesses i regidors i regidores que cada dia es trenquen la cara en els seus municipis intentant resoldre els problemes de la gent des de primera línia de combat, amb pocs recursos, moltes vegades amb competències que ni tan sols els hi pertoquen i amb un gran esperit de servei públic i de cooperació i de lleialtat institucional. També un petit reconeixement a les dues grans entitats municipalistes del nostre país i davant d'un intent recentralitzador i d'atac a l'autonomia local que en els darrers temps ha arribat des de l'Estat. El Miquel s'hi referia. No esteu sols, Miquel, i moltes gràcies. Una breu referència abans d'entrar en matèria al títol, que efectivament, com deia el Josep Oriol, és aquesta cohesió nacional i transició, cohesió social i transició nacional. Ara m'ha fallat el subconscient, perquè anava a dir que fent un joc de paraules també podríem parlar de cohesió nacional i de transició social. Quan parlem de cohesió,
ens referim a les persones, però també és important que tinguem cohesió com a col·lectivitat, en aquest cas com a país, com a nació. I també estem patint una transició social pels canvis que d'una manera molt ràpida s'estan produint. Res és com era, tenim fenòmens nous derivats de la crisi, de la major vulnerabilitat de determinats grups socials. Canvis en els propis valors que han regit la societat. Hi ha un progressiu allunyament de la política, de les administracions, dels poders públics, dels problemes i de la quotidianitat de la ciutadania i noves fórmules i maneres d'abordar els problemes socials. Sense anar més lluny, els fenòmens dels desnonaments, de les preferents, de com des d'un conjunt d'entitats socials s'està donant sortida a dificultats pel que fa a l'accés als aliments o productes bàsics de tantes persones. Crec que tot això també és important tenir-ho en compte quan parlem del país, de la seva cohesió i de les polítiques socials. Voldria dividir la meva intervenció en tres blocs, començar fent una reflexió sobre la situació actual i sobre la urgència de resoldre determinats esculls que ens dificulten poder mantenir aquesta cohesió social. Una segona part sobre els objectius a curt termini, el programa de govern per aquest 2013, més immediat, i un tercer i últim apartat sobre visió de futur i sobre quines polítiques socials volem com a país que administrarà els seus propis recursos, és a dir, la dimensió de l'estat del benestar en un estat propi. Pel que fa al primer aspecte, aquesta situació dura, complicada que patim actualment, no em vull entretenir gaire sobre les dades de vulnerabilitat, les xifres d'atur, crec que les coneixem tots, si fer referència obligada a la taxa de pobresa, també n'ha parlat el director general de la Fundació, com el grup d'edat amb una taxa de risc més elevada correspon als menors de 16 anys, amb un 26,4%. Això si valorem la pobresa només en termes monetaris. Si prenem com a referència la taxa AROPE, que com sabeu combina altres factors, la proporció de la població que es troba en risc de pobresa, de privació material severa o que viu amb llars amb intensitat de treball molt baixa, la suma ponderada d'aquests factors encara ens dona una xifra més elevada, un 26,7. O el nombre de llars on tots els seus membres es troben en situació d'atur, que és de més de 350.000 en aquests moments a Catalunya. En definitiva, situacions de necessitat material i instrumental, tant per la subsistència digna de les persones com fins i tot per les capacitats per obtenir aquesta suficiència de manera autònoma. Per tant, manca de recursos materials, però també d'inserció sociolaboral i d'inserció socioeducativa. Un següent element, un altre escull, aquest ofec econòmic que ens infligeix l'Estat, no em puc estar de dir-ho, en polítiques socials, des de l'any 2011 fins enguany, una retallada del 92% de les partides econòmiques que arribaven a Catalunya. I aquí dins hi hauria, dins d'aquest paquet, dependència, programes socials amb sentit ampli, el fons d'acollida per immigrants, programes també per a discapacitats, i també, i s'hi ha fet abans referència i m'hi tornaré a referir després, un retorn no just de l'aportació solidària de catalans i catalanes via IRPF. La diferència entre allò que aportem i allò que ens retornen, amb les últimes xifres tancades, que són les de l'any 2011, doncs, ens mostren una diferència de més de 22 milions d'euros. A més, el mal funcionament del FLA o la impossibilitat d'accedir al mercat financer directe, la no flexibilització fins ara del dèficit, apropiant-se fins i tot dels marges que Europa concedeix, i també impediments legals per aquelles noves fórmules o vies d'ingressos previstes. Alguns consideren que aquestes són excuses de mal pagador, però el cert és que si els diners previstos no arriben, la tresoreria es tensiona fins a límits mai vistos, com malauradament va succeir el mes de juliol de l'any passat. Quan hi ha compromisos incomplerts, quan un hi compta, quan els interessos del deute ascendeixen sense parar, quan a més patim un dèficit fiscal mai resolt i sostingut en el temps, aquesta és una realitat que obliga a fer un sobreesforç, però a més un sobreesforç amb condicions desiguals, a aguditzar l'enginy, a prioritzar mai el gust de tots i a prendre decisions que cerquen per sobre de tot preservar els col·lectius més vulnerables. Allò que és més necessari en termes d'inversió social. Aquesta també seria l'explicació del per què en els dos darrers exercicis pressupostaris
Les polítiques socials dins del conjunt del govern han mantingut un pes important de més del 65% i que els ajustos aplicats que n'hi ha hagut, és evident, han estat menors que en altres departaments. Podem afegir-li també un escanyament competencial premeditat. La llei de dependència n'és un bon exemple. També hi ha un intent amb la possible llei del voluntariat, també amb tendència uniformitzadora, per exemple, un conjunt de normes des de l'Estat que clarament extralimiten les seves competències. I tot això sumat podríem dir que és un setge, un autèntic setge polític, financer, econòmic, competencial i social. I deia que també hi ha dificultats des del punt de vista de que el model està en crisi i això té implicacions amb la política. No podem deixar d'assumir que tenim un model molt millorable de democràcia i que no s'han fet molts dels deures que la societat, que la ciutadania demanava. Per això ara s'exigeix amb més raó que mai una nova llei electoral o més mecanismes de democràcia directa i major control de la despesa i transparència. I ens cal una forma de fer política que reflecteixi, jo ja ho duia escrit, no és perquè ho hagi dit el Miquel, però és que és veritat, més normal, que és com ho és la societat, amb una major proximitat entre les persones que circumstancialment estem en política, però que abans i després tornarem a estar doncs, a l'altra banda, que no és l'altra banda, ja m'enteneu. Per tant, autocrítica, millora dels circuits i de les actituds, transparència, rendició de comptes i també és oportú promoure un salt en el model de gestió de les pròpies entitats i això vol dir des del govern també ajudar a la seva sostenibilitat i a que siguin més fortes. I tot aquest procés de regeneració que ajudi finalment a identificar Catalunya en el seu conjunt com un país socialment responsable. Una primera conclusió de tot això és que efectivament, com s'ha dit abans, no existeixen dues agendes separades, l'agenda nacional i la social. Van juntes i absolutament relligades. Només des de la superació d'aquests entrebancs econòmics, que hi són i ens fan perdre muscle, i des del reforçament d'aquesta vessant nacional podem avançar exitosament amb l'agenda social. Una agenda que requereix fortalesa, que requereix audàcia, que evidentment requereix diàleg, però també recursos que hem de continuar reclamant i amb força. Els objectius del 2013. Aquest és un departament, el Departament de Benestar Social i Família, que gestiona recursos limitats, malgrat la importància estratègica dels serveis i dels col·lectius que hi ha al darrere. Per tant, ha de millorar també amb aquests circuits, amb aquesta eficiència, ha de dialogar molt, jo crec que històricament ha dialogat molt, cercar complicitats, donar la cara i prioritzar. Prioritzar la lluita contra la pobresa i les situacions d'exclusió per davant d'altres temes, perquè les realitats amb més necessitats socials són les que no admeten més ajustos. Per tant, ens calen aliats molt eficaços i comptem amb les entitats, amb totes, tant per la definició de les polítiques com per la seva posada en pràctica. Sabeu que en aquest sentit treballem per un pacte de lluita contra la pobresa, amb especial atenció a la pobresa infantil, que ens ha de dotar d'eines per prevenir l'exclusió social i establir també mecanismes d'intervenció. Les bases d'aquest pacte s'han elaborat tenint en compte les aportacions de les entitats del tercer sector, dels col·legis professionals, de les entitats municipalistes i de persones expertes en la matèria. Una altra prioritat, la infància. Instrument, volem assolir un pacte per la infància. Ja ha treballat també amb les entitats i ara en fase de discussió i negociació amb els diferents grups parlamentaris com a instrument de consens per avançar en matèria de drets i deures dels infants i del seu benestar, perquè la infància guanyi visibilitat i centralitat, però no només amb mesures preventives i de protecció, que també, sinó de promoció de les seves oportunitats i de participació. Diàleg i xarxa amb les entitats socials i mercantils, amb el seguiment de les seves dificultats i amb els compromisos que tenim amb elles. Dificultats que són econòmiques, però també són tècniques, de funcionament, i en aquest sentit hem d'explorar solucions i propostes intensificant les taules tècniques i de diàleg, un diàleg que ha estat, i estic convençuda que continuarà sent molt productiu. Promovent també el voluntariat des del reconeixement de la seva autonomia amb una nova llei del voluntariat per consolidar i promoure el model català de voluntariat que tenim, del qual ens en podem sentir molt orgullosos i també renovant el pla de suport a l'associacionisme i el voluntariat. He de dir-vos al respecte que tenim ja un primer document d'aquesta futura llei del voluntariat ja preparada per començar a ser discutida amb el sector. Sabeu que el govern va aprovar i aviat entrarà en tramitació parlamentària la llei d'accessibilitat,
també era un compromís que hem de poder dur a terme amb celeritat, com també donar compliment al pla de suport al tercer sector social, impulsant aquelles actuacions que facilitin el desenvolupament de l'activitat de totes aquestes entitats des del conjunt del govern, però d'una manera molt especial, com és lògic, amb aquelles mesures que tenen una connexió o un impacte més directe sobre el departament en el que estic. I recolzant el moviment associatiu i de foment de l'educació en el lleure, com avui estem aquí, acompanyant a les associacions i a les fundacions del sector i difonent que el lleure i la participació dels infants i dels joves és una autèntica lliçó de ciutadania i de compromís social, i també amb el compromís de col·laborar més i millor abordant alguns dels reptes pendents, com per exemple el de la utilització de la xarxa d'equipaments. S'ha comentat abans, ho he comentat jo i ha sortit també abans, amb la reclamació i cercant solucions estables sobre la gestió de l'IRPF i el 0,7%. Sabeu que l'objectiu i allò que marquen les sentències és la necessària territorialització dels fons per la via dels pressupostos generals de l'Estat o per via de convenis bilaterals. Ja estem treballant, oferim diàleg, però també determinació en què és necessària una solució justa en aquest problema, al costat de les entitats i també amb total transparència. I sobre la visió de futur, quines polítiques socials i de família volem com a país que administrarà els seus recursos? Doncs bé, la inversió social és fonamental per sortir de la crisi i per fer-ho més cohesionats, mantenint les prestacions i els serveis que reforcen les capacitats i les competències de les persones, s'obtenen uns índexs més baixos de pobresa i d'exclusió. Per tant, és necessari prioritzar aquesta inversió social i els programes d'atenció a les persones més vulnerables, d'acord amb les recomanacions de la Comissió Europea, però també del més pur sentit comú i del principi de justícia social. I hem de plantejar-nos d'una vegada per totes com garantim uns ingressos mínims a les famílies més afectades per la crisi econòmica. Què és allò que és irrenunciable en aquell moment? Doncs garantir l'atenció als més vulnerables, a les persones amb més dificultats per cobrir les necessitats bàsiques. Estan molt identificades quines són aquestes necessitats bàsiques. Les persones amb grans dependències, discapacitats, els infants i joves en situació de risc, també les persones no vingudes en situació de dificultat, com també hem de continuar potenciant el tercer sector i l'economia social com a generadors de riquesa i d'ocupació. Però també en el moment en què Catalunya surti de la recessió, hem de poder garantir el restabliment de totes aquelles prestacions i serveis necessaris i que han estat afectats per les mesures de contenció pressupostària, per la caiguda d'ingressos de Madrid, en nom també de la justícia social i d'un estat que voldrà posar al davant de tot les persones i el seu benestar. I proveir aquest benestar serà possible amb la mesura que puguem gestionar els nostres propis recursos, els que generem. Ara això, així i d'aquesta manera, no ho podem fer. Però amb els recursos que generem les persones, les famílies, les entitats, el país no patiria com està patint. I voldrem unes polítiques socials basades en una sèrie de principis que m'agradaria comentar breument. El principi de solidaritat, de cohesió social, lògicament, de responsabilitat personal, d'universalitat, per garantir la igualtat d'oportunitats. Però en un moment de tanta dificultat com la que estem patint, com hem anat dient, és imprescindible que els recursos es mobilitzin envers les majors necessitats. Per tant, una universalitat que pot i ha de ser matisada en funció dels recursos i del patrimoni de les persones. El principi de col·laboració público-privada, el principi d'iniciativa social, l'equitat territorial i, com no, l'eficiència, l'eficàcia i la subsidiarietat. I amb un paper de l'administració que clarament ha de tenir una funció reguladora, una funció inspectora i de control de la qualitat dels serveis, d'avaluació compartida amb els usuaris i de foment. La transició nacional no ofereix una solució automàtica, però sí que és una aposta col·lectiva, seriosa, per un futur millor. També és ben cert que part d'aquells que no accepten el dret democràtic a decidir, a consultar, a preguntar què volem ser, hi ha un fort interès per desprestigiar les institucions, els partits, les entitats, les persones
que sí que defensem aquests plantejaments. Per tant, hi ha una estratègia clara i la nostra també hauria de ser igualment clara. Aquesta estratègia és fer que s'associin les idees de llibertat i de sobirania amb corrupció i amb males pràctiques polítiques. I combatre això crec que és un repte de tots nosaltres, no un problema exclusiu per alguns. Estic plenament convençuda que des de les polítiques socials, per la seva vessant fonamentalment humana, es pot contribuir satisfactòriament a la regeneració ètica i democràtica i a millorar en majúscules el rostre humà del nostre país. Perquè si volem aquest major marge, més llibertat de decisió, si volem majors recursos, és per una qüestió de justícia, com he intentat comentar abans, però també per augmentar la nostra capacitat com a govern, com a col·lectivitat, també la capacitat de les entitats de tot tipus que conformen aquest teixit social tan ric, tan important, tan indispensable, per augmentar, dic, la nostra capacitat per tal de generar un major progrés i una major prosperitat. Moltes gràcies. Confio i espero que el tema de la infància realment sigui prioritari no només per benestar social, sinó per tots els àmbits. Però bueno, ja que es compromet vostè amb això, jo li agafo la paraula. Jo sóc de Fundació Quatre Vents, fa 25 anys que tenim treballant amb la infància i la seva família i realment hem de reconèixer que en aquests 25 anys no és gaire prioritària la infància. Per tant, repeteixo, li agafo la paraula i espero que aquesta vegada sí que ho sigui. Moltes gràcies. Jo agafo el repte, però cordialment he de discrepar de que en aquests 25 anys la infància no hagi estat una prioritat. Jo crec que s'ha fet molta feina des del govern de la Generalitat, els diferents governs, però evidentment també des d'altres instàncies, administracions i entitats en favor de la infància. De fet, tenim una molt bona llei d'infància, una llei a més que va ser plenament doncs, consensuada en el Parlament de Catalunya, que no està del tot desplegada, és veritat, i aquest també és un compromís que assumim, el desplegament d'aquells aspectes de la llei que encara no han pogut estar desplegats. I precisament quan feia referència al pacte per la infància, jo crec que la virtualitat que té, més enllà del contingut, més enllà de les mesures, no és un valor simbòlic, en cap cas vull dir això, però sí que la idea és que precisament doni aquesta imatge d'unitat de totes les forces polítiques, del conjunt d'entitats, en favor de la infància, per prioritzar les seves necessitats. En un moment en què els indicadors ens diuen que la infància té molts problemes, però que hauria de valdre per qualsevol moment. I per tant, el fet de que això es pugui acabar visualitzant, com jo espero i com estem treballant d'una manera molt intensa tots, ubicarà aquesta prioritat, jo crec que on ha de ser, i que és una prioritat del conjunt del govern, és obvi, perquè també en aquest pacte hi ha una participació dels diferents departaments, que ho pivotem des de Benestar Social i Família, és lògic, en tant que hi tenim les competències, però és una prioritat de govern. Ens esforçarem perquè sigui així. Jo voldria ser anticatastrofista. He de reconèixer que fa 30 anys que tenim la Fundació El Raval, i que l'avenç que s'ha fet aquests darrers anys ha estat significatiu. I ho dic perquè hem tingut diferents governs, no és que vingui a fer la pilota, és la pura veritat. S'ha avançat en beques de menjador, s'ha avançat en casals d'estiu, s'ha avançat en serveis. El que sí que és cert, i això tens raó, Lita, que hem d'avançar. I per aquí m'ha semblat la ponència que per qui es tractava, per això no havia demanat la paraula. Però sí que el que no puc sentir és que no s'hagi avançat, perquè els que vam partir l'any 80 allà i ara és que és desconegut. Moltes gràcies. Crec que aquest objectiu és fantàstic si es cobreix. En aquests moments tenim moltes famílies que no tenen cap ingrés. Tenim molta gent que ha demanat una renda mínima, que està esperant la resposta, malgrat té totes les condicions, i que no està cobrant. Per tant, quan ha dit que això, vostè ha dit que és
un objectiu de futur. És evident que és un objectiu que des del sector demanaríem que es prioritzés, perquè crec que malgrat estem en crisi, estem en una societat rica que per justícia social no hauria d'haver ningú que no tingués aquestes mínimes necessitats cobertes. Gràcies. Estem d'acord, i en tant que presidenta del Consell Assessor de Polítiques Socials i de Família, saps que aquesta és una reflexió també que heu fet amb anterioritat i ara, i que ens hem d'esforçar per poder dur a la pràctica. Efectivament que és un desideràtum que hauria de poder ser en realitat. També he dit que aquest és un objectiu i que per fer-lo possible hem d'aguditzar l'enginy, hem de mobilitzar els recursos necessaris, però segur que si parlem d'inversió social, la primera i més necessària és aquesta, per aconseguir doncs, minimitzar l'impacte, que ja és enorme, que la crisi té sobre aquestes, sobre les persones més necessitades i sobre les necessitats bàsiques. Compartim l'objectiu i estic convençuda que tindrem ocasió de treballar-hi plegades. Nosaltres som la Fundació La Roda. Des de l'any 77 que vàrem començar, jo us haig de dir que vam començar 7 entitats, només de Barcelona, i després a l'any 80-81 se'ns va donar més subvenció a través de la Generalitat i vam poder aparcar doncs, cap a Catalunya. Ara en som unes 100. Jo us haig de dir que n'estem molt contents de tots els anys aquests que hem estat amb la Generalitat. I ara per què no? Ara estem en un moment de baixada, però ho hem d'entendre. Els que hi som, els que fem voluntariat, de que si hem estat a les bones, també hem d'estar a les dolentes. I el voluntariat, doncs així és. El voluntariat és, penseu que la iaia sóc jo, que hi ha un promig de 25 anys, monitors, educadors especials, i que estem fent una gran feina arreu de Catalunya. Per tant, jo diria que no hem de perdre els ànims, que hem d'ajudar a les administracions i que hem de tirar endavant el país, perquè Catalunya es fa gran i es farà sempre que els que estem i creiem donem la mà a tot allò que veiem que és necessari. Moltes gràcies. Soc de la Fundació Trini Jove. Ha fet la referència a la consellera amb un tema que a nosaltres ens preocupa molt, que és els joves. Als anys 80 teníem una crisi molt forta de l'atur que es va accentuar als barris, als joves, amb una problemàtica molt forta que era la irrupció de la droga dura, de l'heroïna. Nosaltres estem preocupats des de la trinxera i des del treball de cada dia amb nous usos d'unes drogues molt virulentes com és el cristal, una droga que és molt additiva i que fa que els joves siguin molt violents amb els pares. Ens estem trobant amb aquest problema. Davant d'això, crec que jo, que porto més de 25 anys treballant en el tema, em reclamo treballador social i crec que en els moments durs les professions se reafirmen davant de la societat a base de treballar molt. I treballar molt des de la física i deixar molt, a vegades, la metafísica, que ho dic molt, als centres d'estudis i a les universitats, que està molt bé, i ens hem de complementar. Però és molt important que, igual que els metges, els ensenyadors, els professors, estan des del 2007 amb aquest allau que ens va vindre a Catalunya d'immigració i ho vam poder sostenir, des del treball social fem un treball molt fort amb els nous reptes que tenen els nostres joves ara. I vull agrair i reconèixer una cosa molt important que està la tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, i em sembla important dir-ho, el treball que hem fet amb el tema de les clàusules socials i aquesta possible ordenança o reglament, no sé què serà, però de fer reserves de mercat en totes les àrees municipals pels centres especials de treball i per les empreses d'inserció. Perquè és molt important que la gent, almenys els que jo represento, que són les empreses d'inserció, puguem donar oportunitat d'algú que és el que dona autonomia a les persones més fràgils, que és el treball.
Llavors, la Generalitat de Catalunya ja té també tradició, des de l'època de l'Ignasi Ferreres, l'Antoni Comas, amb el Posa Tapun, amb Adixa, de fer reserves de mercat per a les empreses d'inserció, i crec que això és molt important, i acabo. Davant dels reptes que tenim a vegades de mancança de recursos, per mi crec que en un país tan petit com és Catalunya és molt important una cosa que feu i crec que la feu molt bé, i ho haig de dir. I jo no sóc de cap partit, però ho haig de dir, que és estar al costat de les entitats que estem a la trinxera i amb la gent que estem en el cada dia intentant treballar per la cohesió social del país, i això us ho vull agrair, res més. Quan parlava abans dels ajuntaments, primera porta d'entrada, no?, de les persones amb grans dificultats, i volia posar en valor aquest paper, és evident que les entitats, moltíssimes, i vosaltres en sou un exemple, però n'hi ha moltes altres, i des de diferents vessants, perquè això es pot fer des de la vessant més social o més educativa, també esteu a la trinxera. I ja ho sentim i ja ho notem, que esteu a les verdes i a les madures, a les bones i a les dolentes. Nosaltres el que ens pertoca treballar és per portar això, doncs, a les bones, no?, i per poder complir amb els compromisos contrets i per poder estar amatents a les dificultats i a les necessitats que teniu. Us ho agraeixo, però l'obligació de fer aquest impuls és nostra. Jo tenia, bueno, una consideració i una pregunta. Una és, ara vostè mateixa parlava del desplegament de la llei d'infància. No fa gaire temps, bueno, fa molt de temps, quan parlàvem de determinats problemes que es podien solucionar de forma legislativa, no?, deien, ara traurem una llei que ho arreglarà tot això que dieu. I això fa molts anys, no? I precisament quan parlàvem de tot això pensàvem un nen, llavors era un nen, que la setmana passada ja ha fet els 18 anys. O sigui, si ens esperem molt a desplegar lleis que solucionaran tot per la infància, no solucionarem res si no li donem una mica de celeritat. Era, bueno, només aquest apunt. I després sí que tenia una pregunta molt concreta, que és una mica conceptual, no? És, la majoria dels infants que estan tutelats per l'administració tenen dret a percebre normalment una pensió no contributiva per part de la Seguretat Social. En alguns casos, si aquests infants han tingut un pare o mare que ha contribuït al sistema de Seguretat Social, tenen dret a una pensió d'orfanesa. I totes aquestes pensions, des de fa un temps, ja fa uns 3 anys o una cosa així, es va considerar que la Generalitat, com que els hi prestava un servei a aquests infants, doncs se'ls quedava a la Generalitat aquestes pensions que aquests nois rebien, no? I bé, i una mica era, es considerava que en lloc de fer-se càrrec del seu patrimoni o de vetllar per ells, es considera que se'ls hi presta un servei i per tant s'ha de recaptar, diguem-ne, dels seus ingressos, no? I la pregunta una mica és de dir, si aquesta filosofia de que prestem uns serveis i per tant els hi traiem les pensions que puguin tenir aquests nois o aquests infants adolescents tutelats, si això també s'extendria o s'extendrà a altres col·lectius, que si els hi prestem uns serveis també les seves pensions quedaran afectades i se les quedarà la Generalitat ja que els hi prestem uns serveis, o només és en aquest col·lectiu de la infància tutelada o una mica aquest tema. Tenim un informe de l'Insíndic de Greuges instant sobre tot això i nosaltres pensem que, no sé si la filosofia ha d'anar per aquí o no, però ja que en aquest col·lectiu va per aquí, si això és una cosa extrapolable per la resta de col·lectius. Gràcies. Efectivament, que les lleis no ho resolen tot, tant de bo, perquè amb la legislació que tenim, si les lleis ho resolessin tot, perquè mira que el creixement legislatiu al llarg dels anys ha estat exponencial, doncs segurament no tindríem alguns dels problemes que tenim. Però estic d'acord amb tu, evidentment, que quan es tracta de desplegar segons quines lleis que contemplen determinats drets i creiem que allò és essencial, la celeritat doncs també és essencial, perquè si no les circumstàncies canvien, tot allò que dèiem, i potser el que semblava que amb el paraigües d'aquella llei podia quedar resolt, doncs el temps fa que no. Respecte a la segona part de la teva intervenció, jo diria que res té a veure, ni estem parlant dels mateixos col·lectius, feia referència als infants tutelats per la Generalitat de Catalunya, amb altres col·lectius o serveis als que puguis fer referència. No és aquest un plantejament ni és aquesta una filosofia,
Jo crec que cada col·lectiu i els serveis que des de l'administració es proveeix responen a una dinàmica determinada i diferent. Pel que fa als infants tutelats, hi ha un determinat règim. Jo ara no et puc respondre amb exactitud perquè em parles d'una decisió, d'un canvi d'orientació que es va produir fa uns anys, sí que el conec, però no per respondre't amb exactitud quin va ser el plantejament que en aquell moment es va fer, perquè el que és evident és que des de l'administració es proveeix de tot allò que aquells infants que estan tutelats en un centre doncs, necessiten i requereixen. Saps que també la Generalitat de Catalunya, el Departament de Benestar Social, en aquest cas, proveeix una determinada prestació pels infants un cop deixen d'estar tutelats per tal de contribuir a la seva activació i normalització, també, entre cometes, deixa-m'ho dir, a la vida adulta, i per tant jo crec que aquest és un tema segur que millorable, però jo crec que el tenim ben resolt i dins d'uns paràmetres de legalitat absoluta, i no és un plantejament que estigui en cap cas sobre la taula de que amb altres col·lectius o amb altres serveis es produeixi una situació similar, perquè és que no té res a veure. Si estàs pensant en les persones grans, etc, etc, no té absolutament res a veure. Funcionen altres sistemes, com saps, de copagament, de prestacions que estan vinculades al fet de que una persona gran doncs, estigui en una residència amb unes determinades característiques, si aquesta residència és pública o si és concertada o si és col·laboradora. Per tant, no va per aquí la cosa. Des de la discapacitat trobem que estem en una situació ja pràcticament límit. Tots sabem el problema que tenim de places que no es poden ocupar, de centres de dies, de residència, la possibilitat de crear o no crear places de centres especials de treball, les subvencions que no venen de Madrid per aquest tema, i evidentment totes aquelles subvencions que, bé, si no venen de Madrid, tampoc es veu, diguéssim, una aportació suficient per part dels pressupostos propis de la Generalitat, que sabem que no podrien cobrir el 100% d'aquestes pèrdues, però que s'ha de tenir en compte doncs, que es faci el màxim esforç perquè els efectes siguin els menors possibles davant de la situació que tenim, inclús de desaparició d'entitats representatives i molt importants del sector de la discapacitat. No? I jo voldria també que es recuperés el discurs, que tampoc que no es perdi aquesta visió, del discurs de l'autonomia personal, del buscar i la recerca permanent d'aquesta línia de treball, perquè en definitiva, al final, és veritat que la dependència és una situació que a vegades no té solució perquè ja va per la mateixa discapacitat que pot tenir la persona, però hi ha una altra part de la dependència que ve per la mancança de polítiques preventives, de polítiques de suport a les persones perquè puguin tenir una vida activa, una vida amb projecte de vida personal, que puguin anar a estudiar, puguin tenir feina. I jo crec que si la societat renuncia a aquestes polítiques, estarà obligant o estarà forçant que les persones amb discapacitat tinguin un paper secundari dintre de la construcció nacional. Gràcies. Sí, Antoni, tens raó, i a més amb aquest concepte, que és més que un concepte, jo crec que és una visió absolutament diferent el de l'autonomia personal que no el de la dependència. No? I coneixes que la nostra voluntat és la de treballar amb una llei pròpia de l'autonomia personal que superi no només les enormes dificultats de finançament i de vulneració competencial que representa la llei de dependència, sinó també que ens acosti més a aquestes situacions diferents dins de l'àmbit de la dependència o de la manca d'autonomia, que ens permeti doncs, treballar i adequar molt millor els serveis que s'ha d'oferir a cada persona en funció de les seves necessitats, i perquè precisament aquest camp, el de l'autonomia personal, requereix d'una gran transversalitat, perquè no només parlem de polítiques de promoció, de polítiques de benestar, sinó que hi entren molts altres plantejaments. I és cert que els nostres esforços, i ho saps, i segurament no són suficients per allò que jo deia abans, perquè part de la davallada de recursos que ens han arribat, o que hem patit, vaja, no han arribat de l'Estat, provenen precisament de la llei de la dependència, perquè no s'ha complert mai quines eren les regles del joc inicial d'una aportació, no?, a parts iguals. Mai ha estat així. El finançament públic de la llei de dependència, per exemple, l'any 2012 ha estat d'un 80% de finançament del govern de la Generalitat i només un 20% de l'Estat. Imagineu-vos el sobreesforç que això representa.
amb desigualtat de condicions, com deia jo abans, no? I no només això, sinó que s'han anat produint al llarg dels anys d'aplicació de la llei diferents modificacions que el que han fet és anar empitjorant encara la situació i l'aplicació per nosaltres d'aquesta llei. Tot i així fem esforços, tot i així no són suficients i és evident que estem davant d'un col·lectiu i d'unes necessitats que han de ser molt tingudes en compte. En primer lloc, volia fer menció que són molts els economistes que estem en contra d'aquesta política econòmica i que només porta que qualsevol reforma només consisteix en fer retallades. No? Fins i tot grans premis Nobel del coneixement mundial estan en contra d'aquesta política, que penso que Catalunya potser no pugui fer massa esforç degut potser a que això sigui d'àmbit potser europeu i nacional. No? I després, Neus, m'agradaria saber si és normal que entitats com la nostra, que és l'entitat que atén la discapacitat visual, que ha tingut retallades del 100% a moltes subvencions i d'altres d'un 50%. Jo no sé si els vostres pressupostos han sigut d'aquestes retallades i més sense donar cap sortida econòmica. Nosaltres, els directius d'aquestes ONGs, ho hem posat quasi tot. Hem posat estalvis, hem posat hipoteques de pisos nostres i quan s'ha acabat això la caixa del banc vol més diners perquè no vol ni qualsevol propietats immobiliàries. Jo no sé per què a Catalunya no és una qualsevol sortida que sigui a través, no sé, de l'Institut Català de Finances o un institut que ens doni una mica de respir i més amb el retard que està succeint darrerament, perquè ara mateix la subvenció del 2012 de l'ICAS l'hem rebut el 31 de febrer. Però clar, vol dir que han pagat tot el 2012 i més a més, la del 2011, el 10% de la bestreta, tampoc l'hem cobrat aquestes dades. Estem ja al mes d'abril pràcticament, no? Aleshores, si no ens donem una mica de respir, com deia el company Antoni Guillén, és que no podem prestar serveis. Ara mateix ens està arribant persones cegues a l'associació que no els podem atendre. Ens ven immigrants que l'única entitat de tot Espanya que els atén som nosaltres. Ens ve gent de fora de Catalunya, perquè fora d'Espanya ningú els atén. A Espanya els que tenen per damunt del 10% només atenem nosaltres a tot Espanya. Ens ven gent de fora d'Espanya, però és que de Catalunya ens venen molts immigrants. Ens venen moltes persones que estan en una situació depressiva brutal, en aquesta situació d'intermitjació d'estic sec o no estic sec, no sé on estic situat, no tinc cap amic meu en el món, no sé què fer en la vida, que els diem que dir, vostè necessitaria un psicòleg, necessitaria un rehabilitador bàsic, necessitaria classes informàtiques adaptades per vostè. Nosaltres fem tot el possible, Neus, però és que se'ns acaba tots els recursos, no tenim prou per patir amb ningú més. Ara mateix nosaltres hem tingut que fer que els nostres propis socis fessin préstecs a l'associació. Jo crec que una entitat com nosaltres, que som voluntaris, ben bé quasi tots nosaltres, excepte els professionals que treballen com a professional, no hauríem de posar el nostre capital propi. És a dir, jo no tinc per jugar el propi partit meu de la meva pròpia família per una tia quan estic fent ja quasi 12 hores al dia de feina voluntària. Jo m'aixeco a les 9 i cada dia estic a les 2 de la nit a l'associació. Jo crec que a nivell ètic, ara mateix, Neus, si tu em dius que els nens han de menjar, a mi em treus la subvenció del tot, m'és igual, ja em buscaré la vida. Em dedicaré com... Això, hi ha prioritats en la vida, d'acord? ¿Vale? Un nen que no menja és prioritat, un nen que no estigui ben alimentat o no vagi a l'escola és prioritat. Això va davant de tot, no? Però jo crec que els discapacitats anem potser dels primers i penso que l'atenció que esteu donant ara mateix, vam tindre fa poc una reunió amb el teu cap de gabinet, l'Alexis Serra, i van comentar aquesta ajuda, que no entenem com no ens doneu un respir, que jo penso que nosaltres pagarem, les caixes. Penso que si ens deixen préstecs i arribeu a un acord amb la Caixa o amb qui sigui, nosaltres tornem les preus. Puc ben assegurar perquè som persones compromeses, portem molts de nosaltres, més de 20, 50 anys de nosaltres en el món del món de lo social i penso que som persones prou honrades, prou sèries per saber que nosaltres mai en la vida... Nosaltres quan tenim preus no dormim per la nit. Jo quan tenc un duro, per la nit no dormo. Amb la qual cosa, és un tema d'intentar fer prioritats i nosaltres entenem que nosaltres som potser un dels col·lectius a tindre en compte realment. Gràcies, Neus. A mi també em costa dormir per les nits, moltes vegades. Vull dir que això també, jo crec que això també ho compartim. Em consta la reunió que vau tenir i la vostra situació. I tu parles de respir i jo t'he de dir si el que volem és un respir, però el que tenim és un ofec, no? Un ofec econòmic. No conec amb exactitud la situació de la subvenció de la vostra entitat, però és evident que totes han estat aminorades ja en els exercicis passats. En tot cas, el que tu expliques, que
és molt dur el que tu expliques pel que fa doncs, al vostre col·lectiu i al servei que feu. També sou entitat a peu de trinxera i amb unes dificultats molt, molt determinades. Però això ens dona una idea de quan jo deia prioritzar, conjugar aquest verb és molt difícil, perquè prioritzar vol dir que avantposes unes necessitats amb unes altres, però això és molt difícil de fer quan les necessitats totes, o gairebé totes, perquè si no no els hi diríem necessitats, els hi diríem d'una altra manera, són igualment greus, igualment urgents. Per tant, jo crec que alguna de les coses que expliques doncs té justificació en que estem en una pròrroga pressupostària i per tant no han pogut sortir les convocatòries de subvencions que en unes condicions de normalitat que no tenim haguessin pogut sortir. I evidentment que el vostre és un col·lectiu prioritari i que la tasca que feu des d'aquest voluntariat, que no sé si realment m'hi he pogut referir prou al llarg de la meva intervenció, a l'aportació que fa en el dia a dia del funcionament de tantes i tantes entitats d'aquest país, però aprofito ara per dir-ho, doncs és tingut molt en compte. I clar, parles de les dificultats d'accés al crèdit, que ens agradaria més a nosaltres, i ho estem intentant i ho estem treballant, i forma part d'una de les mesures del Pla de Suport al Tercer Sector Social, precisament de treballar per facilitar l'accés al crèdit a les entitats, que és cert que ho teniu difícil, com ho té difícil igualment el Govern de la Generalitat. Aquestes són línies amb les que s'hi treballa. Potser els resultats, evidentment, no són tot lo perceptibles ni lo ràpids que nosaltres voldríem, però és una de les mesures quan no pots aportar aquella quantitat o aquelles, no pots fer aquelles aportacions que serien òptimes per resoldre els problemes d'entitats com la teva i tantes altres, doncs mirar de col·laborar, jo he intentat abans fer-hi referència, no?, amb altres tipus d'ajuts o acompanyaments des del punt de vista tècnic i des del punt de vista financer per pal·liar una mica aquesta situació tan complexa que em consta que teniu. Volia tocar el vessant, diguem-ne, de transició nacional, perquè sempre que s'ha de quadrar un balanç i els pressupostos públics no, i la seva execució al final són això, perdó, hi ha l'aspecte de reduir despeses o el d'incrementar els ingressos. Dos exemples, un no té res a veure amb benestar social ni amb la Generalitat, però sí amb administracions públiques. Com a advocat conec un cas que és el d'uns béns de bastant valor immobiliaris a Barcelona embargats amb un delinqüent, una cosa típica i normal, un delinqüent que no paga els seus impostos a tal volum que resulta ser un delicte fiscal i que comet certes responsabilitats penals de les que deriven responsabilitats civils, acaba veient, amb sort, poques vegades, però s'acaba veient que se li embarga el patrimoni. Bé, és un cas de Barcelona en el qual des de fa més de 10 anys diverses administracions, el Tribunal Superior de Justícia, l'Audiència Provincial de Barcelona, secció tercera, l'Ajuntament de Barcelona i Hisenda, deixen caducar els embargaments sobre aquest patrimoni, tenen una validesa de 4 anys, no se subhasta aquell bé, aleshores si revifen aquest embargament passa a la cua, la següent administració, fa 10 anys que conec el cas per un tema que no té res a veure, i aquests recursos que podrien esdevenir públics, incrementar les caixes de les respectives administracions, al final tot reverteix a Hisenda d'una o altra administració, hi hauria més recursos. Això no és la Generalitat, no és el Departament de Benestar Social, però són administracions catalanes, són administració de justícia, però a Catalunya. I l'Ajuntament de Barcelona, que és una administració local. No, entendreu que no doni noms. El segon cas que sí que té a veure amb la consellera és, o en el qual molt indirectament no sé quin paper pot tenir, però crec que l'ha de tenir la consellera, és la Junta Distribuïdora d'Herències Intestades de la Generalitat. Els que coneixem, i jo tinc la sort o la desgràcia d'haver estat als dos llocs, quan treballava a l'administració també hi havia tingut un vincle directe, per qui no ho conegui, quan una persona a Catalunya mor sense haver fet testament i no tenint el que se'n diuen hereus forçosos, que preveu la compilació, el Codi Civil de Catalunya, no tenint fills, nets ni nebots, succintament parlant, doncs aquella herència va a l'administració de la Generalitat, que la distribueix a través d'un òrgan, la regulació del qual, i aquí el meu comentari, s'està treballant en aquests moments i en la qual, entre d'altres departaments, hi pertany benestar social. Bé,
Nosaltres, alguna entitat amb les que tinc vincles, hem sigut beneficiaris d'una cessió, no de la propietat, perquè jo fa anys ja havia dit que em semblava incorrecte cedir la propietat, crec que ha de seguir sent pública, però sí l'ús d'aquests béns, però pisos que vam veure, un cop els vam rebre, que havien estat, crec que un 14 i l'altre 12 anys buits, sense cap ús, sense cap benefici social. Els procediments s'eternitzen. Jo no demanaria, no m'atrevia a demanar-li a la consellera que vetllés de prop per la part que li pertoca, que aquest òrgan administratiu funcioni amb rapidesa. No, senzillament jo crec que seria satisfactori que es complissin els terminis perquè es preveu, no que les coses s'allarguin d'una manera molt gran. Voldria saber si la consellera segueix de prop aquesta actualització de normativa. Gràcies. Sí que intentem seguir-la de prop i evidentment que hi som en aquest òrgan que comentaves, tot i que d'una manera o altra qui ho pivota és el Departament d'Economia, no? per raons òbvies. Jo crec que és qui millor pot amb una visió doncs, molt més transversal, no? I molt més operativa. Ho seguim de prop. T'he de dir que en general la lentitud, abans s'ha fet referència des d'un altre punt de vista molt diferent, que és el del desplegament de les lleis o el de l'aprovació o impuls de determinades normatives, estem parlant de coses molt diferents, ja ho reconec, però la reflexió que tu fas sobre la lentitud de determinats processos, en tant que d'algun d'ells en pot acabar sorgint algun producte o alguna possible solució, ara estàvem parlant d'habitatge i la veritat és que volgudament jo he obviat en el meu discurs, tot i que el problema de l'habitatge és un problema social, és independent de quin departament del govern tingui aquesta competència perquè ens competa a tots i també li competa en aquest departament, per tant fas una referència molt escaient que té a veure doncs, amb aquesta situació que es produeix, que no podem tancar els ulls, que no podem mirar cap a una altra banda, que és la manca d'habitatge o les persones que són llançades, no?, del seu habitatge davant de l'existència de pisos buits, de titularitats diverses. Ara no hi entraria perquè aquest seria tot un altre debat. En tant que pugui haver determinats procediments o determinades fórmules que permetin alliberar alguns d'aquests recursos i fer la vinculació, no?, entre necessitat i possible solució, totalment d'acord amb tu, crec que aquest és un altre repte també molt important de totes les administracions, fer que les maquinàries, no?, aquestes maquinàries a vegades tan lentes, doncs flueixin amb molta més celeritat. No sé si som gaire gent aquí de les contrades de Lleida, per tant de l'interior, i amb algú conegut? Tu mateix, molt bé, molt de gust. Bé, simplement dir que evidentment des de l'estat d'interior compartim totes aquestes problemàtiques, tema de tensions a persones grans, temes de persones doncs, amb certes minusvalues, etcètera, etcètera, però amb l'agreujant que estem en un territori molt disseminat i per tant em tocava una mica dir, no volia intervindre, però és evident, no? Si vinc d'una població de 1.300 habitants amb 6 nuclis agregats i 92 quilòmetres quadrats, o sigui la superfície de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, doncs com a tall d'exemple, no? Doncs com aquest exemple, doncs imagineu-vos els 232 municipis de les Terres de Lleida. Per tant, m'he sentit una mica, doncs, si em permeteu la falsa modèstia, no? Doncs de dir que evidentment, consellera, i sé que ho faràs així perquè em consta que abans de ser consellera, doncs s'ha trepitjat el territori, coneix la realitat, s'hi ha implicat, més que s'ha implicat, s'hi ha llançat de cap, aneu si em permets, consellera. Per tant, ara sent consellera i amb aquesta responsabilitat, evidentment que no dubto que totes aquestes intervencions que no deixen de ser el mateix, no?, de constatar una realitat que segurament, de ben segur, no és la que voldríeu vosaltres, perquè res ens plau més que la gent que, com alcaldes o alcaldesses, o que estem en una administració, dir, escolteu, cap problema, endavant, això hi ha recursos suficients. Res ens plau tant, però realment, clar, ens toca tocar de peus a terra i, a més, amb un marcatge, evidentment, molt de prop. Consellera, comptem amb tu, sabem que ho faràs i que vindràs al territori i no ens oblidaràs. Gràcies.
has dit una cosa molt important, que és la dimensió, no? Perquè les necessitats hi són arreu, i de la mateixa manera que hem de abordar de maneres diferents el tractament i la col·laboració i el suport a les entitats en funció de la seva dimensió, en el cas del territori, i jo he començat parlant del territori com allò també absolutament nuclear, no? En el nostre país és evident que a l'hora de proveir serveis a les persones no té res a veure, la complexitat és la mateixa, però no té res a veure la capital de Catalunya, i aquí la nostra tinenta d'alcalde ho coneix perfectament, que un municipi doncs, de les teves característiques, no només per petit, sinó perquè estem parlant d'una comarca i d'un territori efectivament on els nuclis de població estan disseminats i on les dificultats són molt diverses. Ho hem de tenir en compte, ho tenim en compte a l'hora de dissenyar les polítiques, sobretot de posar-les a la pràctica. Som conscients, però està molt bé que ens ho recordis. En tot cas, doncs, clouria amb l'acte. Agraïm, com sempre, sobretot a vostès per haver vingut i participar-hi, el presentador que ha fet aquesta introducció tan afable i de company amb el nostre ponent, i òbviament el nostre ponent, on es veu clarament que la preocupació pel tema social no és sobrevinguda pel fet que l'hagin fet consellera, sinó que la portava ja a coll bé des de fa molt temps. Moltes gràcies a tots.